Des d'avui, la Conselleria de Sanitat activa l'operació repesca de la gent que no s'ha pogut vacunar durant aquest estiu. A més, aquesta setmana es preveu administrar al voltant de 467.000 dosis de la vacuna contra la Covid-19 a la Comunitat Valenciana. La majoria d'aquestes dosis aniran destinades a les persones que, per diferents motius, com les vacances o els desplaçaments, no varen rebre la primera dosi de la vacuna i que ara tenen una segona oportunitat. La resta de les vacunes són segones dosis per a les persones en els grups entre 20 i 39 anys. De seguida els anem a ampliar tots els detalls d'aquesta notícia, però abans, la nostra actualitat d'aquest dilluns 23 d'agost ens ha deixat altres titulars. Continuem ara a la província de Castelló, on la vicepresidenta i responsable de l'àrea de benestar de la Diputació de Castelló ha visitat la localitat de Cintorres. L'ens provincial invertirà un total de 36.000 euros per tal de potenciar l'envelliment actiu del poble. Més coses, després de quasi 17 mesos, les falles de València han tornat a eixir als carrers. La Junta Central Fallera de València ha acordat avançar dues hores l'horari de la crema de les falles de València 2021 per tal de complir amb el toc de queda. Com els avançàvem al començament, continua la campanya de vacunació contra la Covid-19 a la Comunitat Valenciana. La majoria de les vacunes estan destinades aquesta setmana a la repesca de les persones que no varen acudir a la seva cita o que varen comunicar les seues vacances. La Conselleria de Sanitat Universal i Salut Pública ha previst administrar durant aquesta setmana un total de 467.767 dosis de la vacuna contra el coronavirus. La majoria es destinaran a la recaptació de persones pendents de ser inoculades perquè se'ls ha citat però no han acudit per qualsevol motiu a la seva cita. A més d'aquelles persones que durant el mes de juliol van especificar les setmanes que no estaven disponibles. També acudiran aquesta setmana a la cita de vacunació aquelles persones pendents de la segona dosi corresponents als grups d'edat entre 30 i 39 anys i de 20 a 29 anys. Continuem també molt pendents de la situació del sector turístic a la Comunitat Valenciana. Per tal de reactivar l'activitat turística, el president de la Generalitat, Ximo Puig, ha anunciat aquest dilluns la inversió de 5 milions d'euros per a un nou paquet de bons turístics. A més, el president també ha volgut fer una valoració de les dades que està deixant el turisme fins a la data durant aquest estiu. En una primera valoració, la temporada turística avança millor de les expectatives inicials. Estem superant en alguns segments ja el d'Àneu, tot i tenint en compte que la dificultat més gran que hem tingut està vinculada al turisme internacional. Per tant, aproximar-se en alguns segments, anar superant el que significa el d'Àneu, és una molt bona notícia per a l'economia valenciana i, en definitiva, per a tot el que és la recuperació. Com saben vostès, l'agenda del Consell passa fonamentalment per el que és la superació de la pandèmia i la recuperació econòmica i social. I en aquesta recuperació econòmica i social, el turisme és un factor fonamental. Per això, més a més d'aquesta primera fase, que és la fase fonamental, que és l'estiu, nosaltres volem que des del 15 de setembre, quan ja comença una nova etapa, se consolide la capacitat de recuperació. I això ho farem fonamentalment a través de l'incentiu que significa el bono turístic, que ha sigut un gran èxit, que 75.000 persones ja s'han vist beneficiades, i ara el que es tracta fonamentalment és consolidar la recuperació a través dels 12.500 bonos més que a partir del 15 de setembre podran ser utilitzats pels valencians i les valencianes. El que es tracta fonamentalment és de consolidar la recuperació econòmica i social de la Comunitat Valenciana. Més coses, després de quasi 17 mesos, les falles de València han tornat a eixir als carrers. Els primers monuments fallers que es trobaven emmagatzemats en Fira València tornen al punt en el qual es van quedar després de la suspensió de les falles al març de 2020. La que estan veient és la falla sueca Literat Azorín, que ja compta amb els primers ninots als seus carrers. Es tracta d'un moment històric per a les festes que se celebraran per primera vegada al setembre. Pel moment, els monuments continuen embolicats de plàstics a l'espera que els artistes fallers comencen amb el muntatge. La Junta Central Fallera de València ha acordat avançar dues hores l'horari de la crema de les falles de València 2021 per tal de complir amb el toc de queda.
La tradicional crema tindrà lloc per primera vegada un 5 de setembre i en aquesta ocasió adaptada a les mesures de seguretat sanitària. D'aquesta manera, la crema de totes les falles infantils de la ciutat començarà a les 8 de la vesprada en lloc de a les 10, com és habitual. Per la seva part, la falla infantil que hagi obtingut el primer premi de la secció especial cremarà mitja hora més tard, donant pas a la falla municipal infantil que cremarà a les 9 de la nit. En el cas dels monuments grans, començaran a cremar a les 10, a excepció del primer premi, que també ho farà mitja hora més tard, donant lloc a la falla municipal, que es cremarà a les 11 de la nit. Després de les reunions corresponents amb policia local i bombers de València, s'ha concretat un avançament de 2 hores en els horaris habituals per a la crema de les diverses falles grans i infantils de tota la ciutat, com a mesura imprescindible per poder garantir el compliment de les restriccions vigents, com ara el toc de queda. Continuem ara a la província d'Alacant. La localitat de Sant Joan ha aprovat un nou paquet d'ajudes destinades a recolzar el comerç local per tal de recuperar-se després de la crisi provocada per la pandèmia de la Covid-19. Aprobado en San Joan de Alacant el nuevo paquete de ayudas dirigido a fomentar y respaldar a los comercios de la localidad tras la crisis derivada de la COVID-19. Estas ayudas tendrán en la línea 1 una subvención máxima para aquellos solicitantes que cumplan todos los requisitos de 3.000 euros y en la línea 2 tendrá una subvención máxima de 1.500 para aquellos solicitantes que cumplan los requisitos de las mismas bases. Esto quiere decir que quienes cumplan los requisitos de la línea 1 y la línea 2 podrán recibir una subvención máxima de 4.500 euros. Aquellas pymes, micropymes y autónomos que cumplan con todos los requisitos podrán recibir una subvención máxima de 4.500 euros. Otras de las ayudas incluidas en este paquete serán las relacionadas con las mejoras en materia de digitalización que acometan o hayan realizado comerciantes y restauradores. Esta subvención tiene un máximo de 1.500 euros. Y se podrán, estos elementos que aparecen dentro de la propia base, podrán ser presentados para subvención siempre y cuando la acción o el elemento se hayan puesto en marcha entre el 1 de enero del 2021 y el 1 de diciembre del 2021. La segunda edición del programa de bonos al consumo de San Joan de Alacant también estará presente en este paquete, siendo una ayuda pionera en su formato y que contará con una dotación municipal de 300.000 euros. També a Alacant, el Castell de Sisona ha tornat a obrir les seues portes de manera gratuïta i ho fa amb motiu d'una ocasió especial. La Volta Ciclista a Espanya destinarà una de les seues etapes finals al municipi. El Castillo de Sisona abre de manera gratuïta sus puertas en una gran ocasión. La Volta Ciclista a España ha decidido alojar una de sus etapas finales en este municipio. Los amantes del ciclismo, los amantes del deporte, vendrán aquí a Gijón a esperar pasar la Vuelta Ciclista y más estando prácticamente a 20 kilómetros de la meta. Entonces, pues esperemos que, como estamos comprobando, hay mucho ajetreo de turistas que vienen aprovechando la ocasión a disfrutar y a conocer Gijona. El retorno del castillo como una de las atracciones turísticas de la zona hace que sus habitantes... Pues nos pide que abramos más el castillo y, por lo tanto, ya te digo, estamos haciendo visitas guiadas y teatralizadas tanto al casco antiguo que tenemos aquí abajo como al castillo. Estas las vamos a hacer durante todo el año y a través de la página web de Gijona Turismo se pueden reservar de manera totalmente gratuita. Muchos turistas descubren el castillo por primera vez durante su estancia y quedan satisfechos con la experiencia. Siempre me gusta todo lo que sea revivir siglos anteriores, creo que es bonito. Pues la verdad es que muy curioso, porque lo hemos visto desde la carretera y vamos a parar ahí en el castillo, porque no conocíamos esta zona. Claro, si suena famoso por sus turrones y el helado. Esta oferta cultural estará disponible durante todo el año con cita previa, para poder conocer un pedacito más de la historia de Sisona. El mes d'agost està a punt d'arribar a la seva fi i això significa que la Fira Modernista d'Alcoi cada vegada està més prop. La programació continua sumant nous esdeveniments i hem conegut que el grup de danses Carrascal participarà en 3 actes. El mes d'agost està a punt d'arribar a la seva fi i això significa que queda menys per a la celebració de la Fira Modernista d'Alcoi. La regidora de Turisme de la localitat, Lorena Zamorano, i la presidenta del grup de danses Carrascal, Juana Plaza, han donat a conèixer quins seran els 3 actes on l'entitat alcoiana participarà en la 4ª edició de la Fira Modernista. Fins que estem des del principi i estem encantats de participar en totes les activitats amb molta, molta il·lusió. Enguany,
anem a participar en tres actes. El primer acte serà el dissabte pel matí. Representem un grup de veïns de diferents classes socials de l'època i ballem a la Porta de la Glorieta a la inauguració de la fira, de la quarta fira modernista, com anem fent des del primer any. És per a nosaltres pues, un acte molt emotiu perquè hem estat des del principi i ens fa de veres molta il·lusió. El segon acte és el dissabte per la vesprada, a les 17 hores. Balls populars al voltant del Temple de la Glorieta. És uns balls que estaran oberts a tot el món, a tot el món que vulga vindre a ballar amb nosaltres. En diferents coreografies pues convidem a totes les associacions perquè així pues, augmentem l'amistat que hi ha entre totes. A la Societat Espanyola contra el Càncer, a les Ames de Casa, a les aules de la tercera edat i a tot el que vulga apropar-se. Allí estarem, al voltant del templet de la Glorieta. El tercer dels actes tindrà lloc el diumenge 26 de setembre a les 11:30 del matí al Temple de la Glorieta, on tindrà lloc la mostra de dolçaines i tabals Memorial Ismael Gisbert. El tercer acte és el diumenge pel matí, a les 11:30, en el templet de la Glorieta. Tindrà lloc la mostra de dolçaines i tabals Memorial Ismael Gisbert i ja anem per la 28. Aquest acte pertany a la nostra setmana, és el primer de la nostra setmana de cultura popular i al mateix temps és l'últim acte de la setmana modernista. Entonces, és la clausura precisament d'esta setmana. El desenvolupament d'aquestes activitats i de les ja presentades i previstes al programa dependran de l'evolució de la Covid-19 i les mesures de prevenció arribades les dates de celebració de la Fira Modernista. Continuem ara a la província de Castelló, on la vicepresidenta i responsable de l'àrea de benestar de la Diputació de Castelló ha visitat la localitat de Cintorres. L'ens provincial invertirà un total de 36.000 euros per tal de potenciar l'envelliment actiu del poble. La vicepresidenta de la Diputació de Castelló i responsable de l'àrea de serveis socials, Patricia Puerta, ha visitat Cintorres per a supervisar l'estat d'aquelles iniciatives que compten amb la col·laboració de l'ens provincial. En el recorregut realitzat per la localitat, la vicepresidenta ha tingut l'oportunitat de signar el llibre d'honor i conèixer de primera mà com funcionen els serveis com la unitat de respir o la llar del jubilat, que està a l'espera de la construcció d'un ascensor abans que acabi l'any. Hoy estamos visitando Cintorres de la mano de su alcaldesa, Mireia Mestre, todas las instalaciones que acoge este municipio en materia de servicios sociales, la idea, en colaboración con todos los municipios de interior, fijar población, eso podemos lograrlo gracias a prestar servicios de calidad, sea cual sea el número de habitantes del municipio, y eso es lo que queremos conseguir en todos ellos a lo largo de la provincia de Castellón. En concreto, aquí en Cintorres hemos visitado el hogar del jubilado, hemos visitado también el servicio de promoción de autonomía personal, la unidad de conciliación familiar. La verdad es que servicios básicos, tanto para menores como para mayores, que nos permiten ese objetivo de fijar población en el territorio. La comitiva també ha visitat l'Escoleta del Poble, un servei que, com els altres que es porten a terme a Cintorres, ajuda a fixar població i lluitar contra el despoblament. Agrair la visita de la diputada, de la vicepresidenta, Patricia Puerta, a Cintorres, i bueno, la visita també a totes les instal·lacions de tots els serveis que podem tindre gràcies a les ajudes del seu Departament de Serveis Socials, i també bueno, la visita sobretot així a l'Ocaras i l'Alberg, que bueno, pensem que pot ser un punt de referència en quant a serveis socials, sobretot a la gent major en un futur, i bueno, reiterar l'agraïment a la visita. La vicepresidenta Patricia Puerta ha comprovat l'estat dels serveis socials de Cintorres, considerats bàsics per a mantenir la població als municipis d'interior. També els ports, els veïns i veïnes de la localitat de Morella han rendit un homenatge a la seva patrona, la Mare de Déu de Vallivana. Ha sigut amb la tradicional ofrena que celebra cada any durant el mes d'agost. Els morellans i morellanes han tornat al santuari de Vallivana per a realitzar l'ofrena a la seva patrona. En un any en el qual les restriccions d'aforament han permès acudir a més gent i no ha calgut fer dues misses, s'ha tornat a renovar el compromís dels veïns amb la Verge de la Vallivana. L'acte començava amb l'ofrena de romer característica per a donar pas a la missa solemne.
Enguany s'ha celebrat una única cerimònia, ja que les restriccions d'aforament han permès acudir a més gent. Ja l'any passat va ser un poc complicat, perquè està la cosa un poc més malament que enguany, però ja l'any passat la van fer i enguany també. La diferència d'aquest any és que l'any passat van fer dos misses per evitar que la gent hi hagués més aglomeració, enguany hi ha pompes de permès d'aforament i farem una missa soles allà a les 11 i esperem pues, que la gent, com sempre, acudisca per veure la Mare de Déu. Aquest és un dels actes que celebren habitualment en el marc de les festes patronals. Un altre dels més coneguts és la CAPTE, que com sempre ha comptat amb la col·laboració dels veïns. Sempre hi ha que agrair d'una forma molt generosa a tota la gent de Morella, perquè certament les coses estan complicades per a tots, però quan passen les cases i preguntes qui és la CAPTE, la Mare de Déu, les portes s'obren en seguida i d'una forma generosa. No m'ha acabat encara d'acabar la CAPTE, i sempre l'acabem a finals d'agost, principi de setembre, quan s'acaba la novena, però fins ara la recaptació és molt bona, sempre generosa, i moltes gràcies així dona la gent de Morella. Des de que va començar la pandèmia són ja dos les edicions de la rogativa valivana que no s'han pogut celebrar, un fet que s'ha reflectit en l'estampa que regala als veïns cada any i que recorda tot el que encara ens queda per recuperar. Quan vam pensar en l'estampa de la clave vam pensar en que ens havíem quedat un any més sense rogativa, el segon any consecutiu sense rogativa, tenim ganes de recordar-ho a la gent, no ara que la gent no tenim la memòria en seguida, però que d'ací uns quants anys quan algú agarrarà l'estampa veurà i mirarà que aquesta rogativa no se va poder fer perquè el Covid ens està impedint fer totes aquestes coses. També en tota l'esperança perquè l'any que ve aquesta bandera i aquesta creu puguin baixar si baixa a Vallivana. Tot i que no hem tingut rogatives, algun veí sí que s'ha animat a baixar a peu. Baixo tots els anys, m'agrada molt baixar a peu a Vallivana i qualsevol excusa és prou per mi. I avui tot el lloc m'avui baixo sempre, sempre, sempre. Igual fa més de 30 anys que baixo. Perquè m'agrada molt caminar, perquè me va molt bé caminar per la salut meva i per devoció a la Mare de Déu també, claro, sí. L'acte de l'ofrena va acabar amb tots els assistents saludant la imatge de la Verge de Vallivana sense poder tocar-la a causa de les restriccions derivades de la pandèmia de la Covid-19. Parlem ara d'esports. Després de 25 anys, Rafa Ripollès deixa la presidència del Morella Club de Futbol per a donar pas a Teodoro Segura. Aquest diumenge ha tingut lloc un homenatge a la seva trajectòria professional. Els instants previs al partit de pretemporada entre el Morella Futbol Club i el Club de Futbol Vinaròs Juvenil A, jugat al camp de la fàbrica de Giner i amb motiu del trofeu Ciutat de Morella, van servir per retre homenatge a Rafa Ripollès, president del Morella Futbol Club des de 1996 fins a l'any 2021 i que es despedia del càrrec. Una intensa trajectòria la de Rafa al front de la directiva del Morella i en la que s'ha viscut l'època més brillant del club amb 11 anys de forma consecutiva a la primera regional. Rafa Ripollès va ser homenatjat per l'Ajuntament de Morella, la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana i el propi club. Quasi més de 25 temporades al front del Morella, molts de records. Vam començar fent una gestora, pràcticament tenia d'estar any i mig de president d'aquesta gestora i convocar eleccions. En aquests 25 anys s'han convocat eleccions i no s'ha presentat ningú i ja hem tingut de continuar, bueno, la veritat, amb moltes ganes. Al principi, quan ens vam posar el Morella, estava a punt de desaparèixer. I, bueno, a poc a poc vam consolidar en segona regional i en una jornada històrica, l'any, crec que el 2004, vam ascendir a primera regional i ahir ens hem consolidat, jo crec que en bona gent, i records a molts d'entrenadors, a molts de jugadors, i jo crec que per lo que ens van posar, jo crec que han complit en sobre. En 25 anys se pot fer molta cosa. Una època en la que el futbol regional ha viscut molts canvis i, com no, també han afectat el Morella Futbol Club. Rafa Ripollès deixa la directiva satisfet i amb els deures fets. Molts de records. Sí, la veritat és que les infraestructures han canviat molt. El futbol també s'ha canviat bastant i jo crec que sí, satisfet.
La veritat és que, a més, il·lusionat perquè al final un no se cansa, ja no donem més de si, i ve que el nou president i la nova directiva pues, té molta il·lusió i moltes ganes, i això consolidarà pues, el Morella Futbol Club. Il·lusió a la nova directiva del Morella Futbol Club, que compta amb Teodoro Segura com a nou president. A banda de Segura, han hagut també noves incorporacions a l'equip directiu, en el que hi ha persones que continuen de l'anterior junta. Hem entrat este mes de juliol, quatre noves persones, jo, Nacho Cortés, Javier Ortí, Damián Fabregat, juntament amb els que ja estaven. Entonces, pues, la idea se mos va comentar ja fa un temps, de veure si estàvem interessats en agarrar això, i vam estar debatint amb els amics i vam pensar que podia ser un projecte bo, i així estem, a veure què passarà. De la mà de la nova directiva torna a la banqueta Rubén Rodríguez, un entrenador amb molta experiència al futbol regional i que ja va dirigir al Morella Futbol Club en una etapa anterior. Rubén Rodríguez, pues, a part de ser un amic personal des de tota la vida, coneixem la seva trajectòria al món del futbol i sobretot a les banquetes, amb molta experiència en la categoria, i jo crec que és una aposta molt, molt sòlida per poder afrontar aquesta temporada, i és el que vam comentar. L'objectiu és mantenir la categoria, i si podem patir un poquet menys cada any, pues millor. A partir d'ahí ja veure què passarà. El Morella Futbol Club va convidar a l'acte a Salva Gomar, president de la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana, que va voler destacar el gran treball de Rafa Ripollès al front del conjunt morellà, amb les dificultats que suposa de vegades mantenir l'equip als pobles d'interior. Jo pense que no n'hi havia que faltar, no? Teníem que, a la crida de Jesús, que és el secretari, que és el que ens va cridar, pues, no podíem faltar, siga l'hora que siga i el dia que siga, no? Perquè un home amb 25 anys, però 25 és de president, però ha estat més temporades, que ho saben, que ha estat més temporades en un equip de futbol, que per arribar així, pues, te costa arribar, pues és molt de mèrit, i té quasi el mateix mèrit que un equip, el mateix, no, jo diria que més que un equip de primera divisió. Salva Gomar va parlar també a Morella al voltant de la Copa Mediterrània, la nostra Copa, en la que jugaran equips des de segona regional fins a preferent i que dona accés a les eliminatòries prèvies a la Copa del Rei. Això va ser una cosa que a mi me venia per el cap ja de fa dos o tres anys, i antes n'hi havia una copa que se deia la Copa Júcar, i ara també el format de Copa del Rei l'han canviat, i hem aprofitat per que juguen tots els equips des de segon regional fins a preferent, i per què no? Pues, el que guanya té que jugar la prèvia de la Copa del Rei, perquè no pot ser un equip de primera regional. Pues bueno, si la guanya la Copa, jo crec que és una al·licient, a més, jugar en casa de l'inferior a un partit únic, li dona un poquiu de, quan menys, de morbo, no? I, a més, que, no, que tots, quan vinguin així a Morella, no serà fàcil guanyar-los. També a Vinaròs, una plataforma formada per veïns de la localitat ha iniciat una recollida de signatures per tal de demanar la reobertura del JJ Cinema. La plataforma per la reapertura del JJ informa sobre els propers passos a seguir per aconseguir el seu objectiu, tornar a obrir el cinema. Així ens ho explica Nati Romeu, una de les col·laboradores d'aquesta plataforma. El primer que vos volem dir és que en el proper plenari que es farà a l'Ajuntament de Vinaròs, que si no estem errats serà el dia 31 d'aquest mes, hem presentat una moció que prèviament ha estat reenviada a tots els partits polítics que estan al consistori. L'hem enviada a tots per igual perquè sàpiguen quina és la nostra proposta. En aquesta moció, que estem segurs que entrarà a l'ordre del dia, nosaltres us vaig llegir perquè la gent que ens està seguint sàpiga què és el que demanem. Sol·licitem que l'Ajuntament de Vinaròs continuï col·laborant econòmicament amb la gestió del JJ, com ho feia amb l'anterior gestor, el senyor Santiago Sales, emprant les fórmules que ells consideren, que l'Ajuntament considera que són legals. També demanem que representants de l'Ajuntament es reunisquen el més aviat possible amb els implicats en la reobertura, és a dir, el propietari del local, el propietari de les infraestructures de projecció, el possible gestor i representants de la plataforma, per tal que als voltants de novembre ja puguem tenir un conveni d'ús
i gestió acordat i tancat per començar a projectar i poder tenir un espai cultural dedicat al cinema en ple funcionament abans de finalitzar l'any en curs. Paco Moypeceres, un altre dels col·laboradors de la plataforma, ens explica la situació actual de la proposta. Sí. Propietari disposat a llogar. La part tècnica, que encara té materials, la família de Santiago Sales, de Santi Sales, també està disposada a que aquest material se continuï utilitzant. I empresaris disposats a posar tot això en marxa. Ja arribem a la fi d'aquest espai informatiu i ho fem a la comarca de la Vall d'Albaida, la localitat d'on Tinent ha signat la creació de la plataforma Pueblos de la Pólvora. Es tracta d'un col·lectiu que pretén donar veu a les entitats festives i culturals de la localitat. Ontinyent ha acollit la roda de premsa de presentació de l'associació Pueblos de Pólvora, que ha reunit representants d'entitats festeres de 5 poblacions de les províncies de València, Alacant, Murcia i Albacete. Ser ciudad de acogida y de celebración de este evento es para nosotros también un orgullo y es para nosotros también un paso adelante en la defensa de algo en lo cual yo creo que todos y todas las que estamos aquí estamos totalmente de acuerdo. L'associació, una plataforma oberta i plural, es constitueix per a donar veu i presència a totes les entitats festives i culturals que organitzen actes de trets d'arcabusseria a les seues poblacions i que comparteixen la preocupació per la situació a la que s'enfronten en l'actualitat, resultat d'una suma de factors que posen en risc la continuïtat d'aquesta tradició, com ara la disparitat de criteris davant l'absència d'una normativa específica, passant per l'abusiva pujada del preu de la població i la inesperada arribada de la pandèmia de la Covid-19 que ha posat en espera la celebració de moltes festes. Ara creemos que es el momento ideal para iniciar esta asociación que, como todos saben y pueden ver en el cartel que tenemos ahí delante, la hemos llamado Pueblos de la Pólvora, un nombre muy significativo. Somos y lo estamos constituyendo aquellos pueblos en los que la pólvora forma parte absolutamente sustancial de la celebración festiva. Hay muchísimos actos, pero forman también parte sustancial y que prácticamente compartimos inquietudes, compartimos problemas, compartimos necesidades y sobre todo compartimos ganas de trabajar para solucionarlos directamente. S'obri amb aquesta associació el camí cap al diàleg amb les administracions amb responsabilitat en aquest àmbit per a que aquestes treballen al servei de les entitats afectades i preserven el present i futur dels actes d'arcabusseria en pobles com ara Ontinyent, amb una llarga tradició de festes de moros i cristians. La pólvora forma parte intrínseca de nuestros actos festeros, de nuestra cultura y sobre todo de nuestra tradición. Aquí en Ontinyent, de los 4 actos de arcabucería que tenemos, 3 fueron declarados bien de interés cultural de carácter inmaterial en el 2019, porque merecen especial respeto y protección y le corresponde a los festeros, a la Junta de Gobierno y sobre todo pues, a este que les habla, velar por el desarrollo normal y la pervivencia de esta manifestación cultural, así como tutelar la conservación de sus valores tradicionales y su transmisión a generaciones futuras. I és que l'ús de la pólvora ha definit durant molts anys la vivència col·lectiva de les festes i tradicions, la forma d'entendre i reviure el passat amb recreacions històriques que l'associació Pueblos de Pólvora potenciarà i donarà a conèixer. Lo bonito de esta asociación que se crea hoy es la unidad de poblaciones, pero sobre todo la apertura a trabajar con otras asociaciones, con otras poblaciones que se puedan unir a nosotros, a la lucha común por una realidad, por unas fiestas, por una historia y por una identidad que nos une a todos, como es la pólvora y el acto de disparo. Identitat i caràcter dels nostres pobles. Felicitaros por la unión y felicitaros por el trabajo. Yo creo que, desde luego, el mero hecho de que un día de agosto estéis aquí, el mero hecho de empezar una asociación de carácter nacional con 5 poblaciones de 4 provincias diferentes, yo creo que ya es una cuestión a admirar. I fins ací arriba el nostre espai informatiu d'avui. Recordem que nosaltres tornarem demà a la mateixa hora i que, com sempre, poden seguir tota la informació a les nostres xarxes socials. Fins demà i gràcies per estar aquí.